estic aquí doncs perquè volem votar, primer de tot, i perquè volem votar, sí, sí, volem la independència. Fa molts anys que la volem i bueno, jo em sento totalment catalana i creiem que ja n'hi ha prou i volem aconseguir el nostre somni, que és ser un país lliure. Home, la relació entre Catalunya i Espanya des de fa molts anys es nota que és una relació que ens sentim com maltractats, ¿vale? Perquè no se'ns intenta matxacar amb la llengua, se'ns intenta matxacar amb la nostra cultura i a nivell també, sobretot a nivell econòmic, pues, també ens sentim que no ens tenen en compte. O sigui, nosaltres aportem molts diners a Espanya i en canvi ells no ens tornen el que ens haurien de tornar, amb la qual cosa al final aquí vivim molts cops malament per culpa d'això que nosaltres estem generant moltíssima riquesa. O sigui, nosaltres demanem que, sisplau, ens tinguin en compte i que respectin el nostre poble, perquè el fi al cap és que és el que ens sentim, som catalans i volem que se'ns respecti i no ho fa. Mira, Catalunya és el meu país, me'l sento meu, és important, és la meva terra i vinc aquí perquè penso que és importantíssim que sigui un país independent perquè puguem viure bé, feliços, amb una economia que sigui l'adequada, perquè la gent tingui feina i perquè la nostra llengua i la nostra cultura al llarg dels anys han demostrat que és això. És el meu país, és la meva terra, em sento catalana, és el meu poble. És un sentiment, es pot explicar. Entre Catalunya i l'Estat la relació s'ha deteriorat durant els anys perquè cada vegada hem anat patint diferents retallades en els nostres drets que ens sentim com a país. La nostra llengua, la nostra cultura, que va rebent sempre sotregades, i la nostra economia. I per tant els catalans volem, som gent que tenim prou tempenta com per tirar endavant per nosaltres mateixos i el que volem és això. Home, simplement és, aviam, com et diria, una manifestació, realment és una manifestació, però una manifestació a més de política, sentimental, social, és un moment que aprofitem el 11 de setembre per nosaltres expressar al món què és el que volem. Avui, realment, el que decidim i volem explicar és que volem votar, però que en realitat el que volem és la independència d'un estat que no ens deixa d'oprimir. Home, sempre els hi començo a explicar arreu de Barcelona que els hi és més fàcil, perquè del món de l'esport els Jocs Olímpics és el que per ells té una referència, no? I quan ells sempre em diuen, oh, Spain, vens d'Espain, i dic, no, jo vinc de Catalunya. Catalunya, diguem, per vosaltres pot ser una explicació, bueno, una mica Barcelona, no? Perquè ells, Catalunya encara no els hi arriba tant. I llavors els hi explico una mica, doncs, el fars que estem d'aguantar el país del costat i que realment volem decidir tota la nostra vida amb la nostra voluntat. La manera més fàcil realment és explicar-ho com un matrimoni. Un matrimoni, però no només que estem molt farts d'aguantar-nos un a l'altre, perquè a l'hora de la veritat jo crec que és mutu, és un sentiment mutu, no és només que Catalunya, en aquest cas la dona, digue-li així, estigui fart d'Espanya, no, és que Espanya també n'està de Catalunya, el que passa és que amb ells els hi convé molt el que, bé, no perdre la seva dona, perquè és qui realment el manté. I llavors passa el mateix que passa sempre, quan un home no admet que la seva dona se'n vulgui anar. Llavors, a partir d'aquí és una... Jo ho simplifico moltíssim perquè veig i entenc que no veig el per què la dona, en aquest cas, no té el dret a decidir amb el que ella vulgui fer. Estic aquí per reivindicar que el país ha de ser lliure. I bueno, és una cosa que ja fa anys que ho havíem d'haver fet i val la pena començar-ho ja i que aquesta vegada ja no passi i que recuperem la democràcia, que s'ha de lluitar per ella. Els anys han sigut bastant d'imposició de Castella sobre Catalunya. Espanya va deixar d'existir fa uns anys
I res, i ara es tracta de tornar a ser un país lliure i pertany a Europa com qualsevol altre país d'aquí. Sobretot per fer exercir el que és el dret fonamental de la democràcia, no? I el motiu que estem aquí és per estar tots junts com a poble català i per una Catalunya lliure i independent. És un país molt petit, molt petit, molt petit, i que la relació amb l'Estat ja ha arribat un moment que ja no és sostenible de cap mena de les maneres. Perquè ens han tret, diguéssim, els drets fonamentals. Ens han tret, exacte. Com a poble i com a país. Perquè no tenim ni llibertat d'expressió i tots els impostos els han de manipular ells des de Madrid. No tenim res a veure, jo no tinc res a veure amb una persona de Huelva ni un de... Som diferents, no som ni millors ni pitjors, som diferents. Correcte, és això. Evident, aquesta gent el que està fent és manifestar-se públicament per una voluntat de poder decidir lliurement el seu futur. No hi ha altra manera que demostrar-ho que dient-ho públicament al carrer, a casa, a la feina, als llocs de treball, etc. Però fent-ho públicament i massivament és la millor manera de dir-ho, sobretot als qui administren la política, que volem decidir el nostre futur lliurement votant, que és la manera que democràticament es fan avui les coses. El greuge que existeix entre l'Estat espanyol respecte a Catalunya bàsicament és cultural i econòmic. No hi ha res en contra de la població de l'Estat espanyol, sinó contra l'administració que no tracta els catalans com els hauria de tractar, que és en plena igualtat de drets al respecte a la seva cultura. I després, econòmicament, no hi ha altra manera que tractar un poble que deixant que administra correctament els seus béns i que els guanys que produeixi els pugui invertir mínimament dintre del seu propi país i no que n'exploti el 20% del seu PIB. Per tant, és evident que el greuge, això acumulat amb 30 anys de democràcia, hi ha alguna cosa que està fallant, i qual vol dir que el pas que es va fer de la dictadura franquista a la democràcia espanyola va haver-hi unes prebendes que van fer que nosaltres, com a catalans, hi perdéssim. I que escollíssim entre el mal, la dictadura, i el menys dolent, que era una democràcia que no teníem possibilitat d'escollir com era. I va sortir malament. S'ha demostrat al cap de 30 anys, tot i que l'independentisme català ho porta reclamant des d'aleshores mateix. La consciència, bàsicament, és el contacte de la gent amb altra gent. Si la gent que ha mantingut la consciència que es té actualment majoritàriament en un temps de fa 30 anys ha persistit durant tot aquest temps, evidentment ha tingut temps com per transmetre el missatge i fer veure que la realitat era com el que estaven dient, és a dir, que hi havia un greuge econòmic, hi havia un greuge cultural, evidentment amb el pas del temps això es demostra, es palpa, amb la retallada en pressupostos de la Generalitat, amb la agressió cultural a l'educació, a l'ensenyament, en la cultura, etc., es veu, es palpa. I, evidentment, la gent ja va a l'escola, ja ha anat a la universitat, ja coneix el món a través de quelcom més enllà dels mitjans de comunicació estàndards, amb les xarxes socials, etc., i, per tant, ha pogut tenir l'accés a la informació directa més enllà del que podien induir determinats mitjans de comunicació. I per això hi ha hagut el creixement de consciència que hi ha hagut a través dels darrers 10 anys, aproximadament. És evident que tot poble té dret a decidir el seu propi futur, perquè no és millor ni pitjor que un altre. Si tingués una capacitat inferior de gestionar les seves capacitats respecte a un altre i que l'hagués de tutelar, això potser s'hauria de donar, però no crec que cap poble tingui dret
no poder administrar pròpiament el seu futur i tingui la necessitat o l'obligació de ser tutelat per un altre poble. Som un poble dur, ja som grandets, podem decidir el nostre futur sense ningú ens hagi de tutelar. Per tant, qualsevol poble té dret a la seva pròpia llibertat i per tant no hi ha d'haver-hi ningú que altre poble o altra administració digui el que ha de fer un altre poble com és cada el nostre. Doncs en principi el que s'està reivindicant és un estat independent a Catalunya, perquè al llarg de lo que seria arran dels fets que van passar el 1714, diguem que Catalunya va perdre l'autonomia i llavors fins ara s'ha anat reclamant una mica el que era nostre ja, diguem, arran dels fets de 1714. Llavors, ja fa uns quants anys que anem reclamant i ens anem donant i ens anem donant, però arran del govern que hem tingut ara, que han fet que més que retallar, hi han hagut les coses que havíem anat recuperant a poc a poc ens les han anat traient, doncs diguem que tot això fins fa uns 3 o 4 anys doncs va desembocar amb totes les manifestacions i les coses aquestes. I avui en dia, doncs, què s'està fent ara? Bueno, ara ens estem manifestant i expressant una mica el dret a decidir i a votar, ja que no ens deixen, doncs la gent es va conscienciant cada vegada més que hem de votar i ens hem de sortir al carrer per expressar el que volem. No. Perquè reprimeixen el català i la nostra llengua i la cultura i no ens deixen expressar-nos. Llavors, doncs, és una mica trobar la nostra identitat i saber qui som. Exacte. El tema també és manejar les pròpies finances de l'Estat, no? El que era el concert econòmic propi, que en principi pues, no hi havia cap problema i l'havíem de tindre i no el vam tindre per lo que sigui. I, bueno, i bàsicament estem demanant una cosa tan bàsica com això, que ens reconeguin la llengua i l'economia. I com que a les bones no s'ha pogut, pues, bueno, doncs hem arribat a tals extrems. Ara de ja independència sense cap... Adéu Espanya. Jo crec que per culpa precisament del govern s'ha anat pues, agreujant la independència i cada vegada són més. Sí, sí, sí. O sigui, abans eren pocs, eren plan de no, dels quatre rojos que hi havia por ahí, no, que deia, però és el que diu ella. Ara amb tot el govern que s'ha anat reprimint i retallant, pues, diguem que ha inflat més el sentiment aquest. Del País Basc, d'un xiquet poblet que es diu Ibarrangelu, al costat de Guernica. Reivindica el dret a ser lliure i que Catalunya tingui un estat propi independent. Jo sóc basc d'Ibarrangelu, al costat de Guernica. No, he vingut de casa meva aquí per tomar part a la manifestació, a la B baixa. Per què és important? No sé com explicar-ho, però crec que és una cosa molt elemental. Hem de ser els responsables, els dueños del nostre futur. I crec que per Catalunya és molt important, és una qüestió de vida o mort, per tots els països catalans ser independent. És l'única garantia, jo crec, perquè la seva llengua, la seva cultura, la seva identitat pugui mantenir-se. Hi ha molts pobles, jo crec que la majoria dels pobles del món estan en la més... Els pobles que disponen d'un estat propi independent són una minoria. Soc de l'associació Edip Rey i reivindiquem que l'administració respecti els drets dels ciutadans. Per exemple, el dret a la vivenda, el dret al treball, el dret a l'educació, a la formació professional i a l'educació en general, i també el dret a la tutela dels tribunals. No? Que fins ara no la tenim en molts aspectes. El dret a la vivenda és molt clar que no s'ha respectat i ha estat un factor que ens ha portat a la crisi. Bé, avui és un 11 de setembre, és el dia de Catalunya i evidentment surt per patriotisme i per reivindicar Catalunya. Passa que aquest any i l'any passat en concret molta gent es manifesta específicament per demanar la independència o bé, si més no, el referèndum.
és important, però encara és més important el dret a l'existència. I la violació dels drets ens està portant a l'extinció en el poble català. De fet, el pla de tots els partits polítics és la substitució de la població. I això en diuen igualtat. No és igualtat, perquè igualtat no és aniquilar un poble, és no aniquilar-ne cap. Sí, perquè pensen que perquè aniquilen el seu propi poble, doncs tenen tot el permís. Això és com l'antropòfag que es va menjar la seva família i el van jutjar i no en tenia perquè jutjava, perquè era la seva família, qui tenia reclam de res, no? El greuge està en que s'inculca la gent de que no té dret a reclamar els seus drets. Per exemple, el dret a la vivenda s'ha reclamat, però a partir del 2006-2007, quan resulta que els joves, sobretot, però també altra gent no tan jove, ja no podien esperar poder comprar una vivenda hipotecant-se, perquè sabien que no podrien pagar la hipoteca. Entesos? A partir de llavors va començar a ser alguna part del poble sensible a la violació del dret a la vivenda. Però, de fet, la violació d'aquest dret data del decret Boyer de l'any 85, que va anul·lar el lloguer indefinit i el va fer només per 2 anys. Al cap de 2 anys, quan es van començar a expulsar a la gent de casa seva perquè s'havia acabat el contracte, la gent va dir, bueno, jo no vull lloguem més i comprem tots. Llavors, aquesta divisa de tothom propietari i la vivenda és una inversió, va fer pujar el preu, el va inflar astronòmicament, no? En 2 anys es va duplicar i fins i tot triplicar el preu. Les parelles estaven plorant en les immobiliàries, però això no va sortir enlloc, perquè clar, tothom depèn de la banca, tothom depèn del diner, i això no ho denuncia ningú. I del 85 fins al 2006 o 2007 han passat un grapat d'anys, no? Bé, doncs avui hem sortit al carrer per intentar aconseguir la independència de Catalunya, perquè som un país, som una nació, no ens sentim identificats amb el que és la resta d'Espanya, la cultura dels toros, de les sevillanes. Tenim un idioma propi, una cultura pròpia, i ens volem separar de l'estat que és Espanya i tenir el nostre propi país, que és Catalunya. Really? Perquè defensem Catalunya, perquè puguem votar tots, per manifestar-nos i perquè volem ser un estat independent dintre Europa, òbviament. Som de Figueres i hem vingut aquí per manifestar-nos perquè volem votar per demanar un referèndum per la independència de Catalunya, per si volem ser un estat independent o no. I ens hem manifestat aquí a Barcelona perquè a la fi de poder votar i de que la gent sàpiga... Bueno, tot el món sap que volem votar i ja està. I que volem ser un estat independent. Jo crec que la gent vol ser un estat independent per com ens tracta Espanya, qui, bueno, l'economia que Espanya ens roba, deixant-ho clar, i perquè estem farts de males paraules i de que no ens respectin i que... és democràcia i que ens hauríem de deixar votar tots. Really? Reivindicar els seus drets, no és. Vull dir, ja n'hi ha prou, ja el poble ja vol decidir què és el que vol fer amb el seu futur i aquí estem, intentant que el dia 9 ens deixin votar, que és un dret dels que tenim. Crec doncs, que ja n'hi ha prou de que l'espoli de l'estat espanyol, econòmic, amb els nostres drets i la nostra història, i la nostra cultura. I la nostra cultura és irrenunciable. Jo em sembla que és un sentiment que tenim tots els catalans i un desig de tenir la independència. Ja comença a ser hora de que la tinguem, per tot.
per la llengua, per la cultura catalana, per tot. Pel calaret, que suposo que aniria tot molt més millor, principalment la llengua. La llengua és cada vegada pitjor, ho tenim. Tot, no ens respecten. I és hora que ens respectin una mica. Bueno, d'ara en endavant jo crec que encara que no ens respectin serà igual, perquè dependrem de nosaltres i no d'ells. O no? Home, molt clar, ho han dit, han sortit a demanar la independència de Catalunya, han sortit a demanar la possibilitat que el poble de Catalunya decideixi el seu futur lliurement i que l'Estat central no posi els impediments que està posant per fer aquesta consulta, que és un dret que té tot el poble d'expressar-se democràticament. La democràcia, precisament, que la gent de la meva edat vam tenir que lluitar per aconseguir-la, consisteix exactament en això, en poder decidir el futur personal i del país de cadascú. Els greuges són primer històrics, o sigui, a 1714, que avui celebrem el tercer 300 anys d'una derrota, que va ser una derrota militar a l'exèrcit borbònic, l'exèrcit castellà i francès, va entrar a Catalunya i des d'aquell moment van perdre les nostres llibertats, els furs, els privilegis en el sentit de lleis pròpies, es va perseguir la llengua des de 1714, 1716, amb el decret de nova planta. Això és el greuge històric. El greuge actual és aquest, que hi ha la política que ha seguit el govern central d'UFEC de Catalunya, dels seus drets lingüístics, dels seus drets econòmics, de la financiació de l'autonomia, o sigui, una política deliberada d'ofegar la llibertat d'aquest país. I això, la retallada de l'Estatut que havia votat el poble de Catalunya i el Parlament de Catalunya. Tots aquests greuges són el que han portat que la gent surti al carrer demanant Catalunya lliure. Han passat diverses coses, que ara no, potser no els recordaré tots, però una de les elles és precisament la retallada de l'Estatut que havia mutat, insisteixo, el poble de Catalunya i el Parlament de Catalunya. La llei Wert, etcètera, etcètera, podria, ara potser no han vingut moltes coses al cap, però sí, s'han anat agreujant la situació, això està claríssim. El futur, després de veure la manifestació d'avui, l'hem de veure amb optimisme. L'hem de veure amb optimisme, perquè si això és un clam del poble demanant llibertat per Catalunya, doncs això no es pot ignorar, això no es pot ignorar. Hem cridat molt fort, ho han sentit des de Madrid. Els pobles, i ho diu la Carta de les Nacions Unides, tenen dret a l'autodeterminació, a autodeterminar-se, a decidir el seu propi futur. És aquesta la importància i, per tant, ho ha de reconèixer tothom. Per al nostre poble, que és important poder-se decidir el nostre futur lliurement, perquè els pobles han de ser el que són i han de decidir el que volen ser. Don't